Avui que volem parlar d'intercooperació, tenim aquí els 3 ponents de luxe que passo a presentar. És el Narcís Sánchez, membre de Cal Temerari, un equipament social, cultural i cooperatiu de Sant Cugat del Vallès, que té l'objectiu de potenciar la participació i fomentar iniciatives socials i transformadores del municipi aquí al Vallès Occidental. També tenim a la Simona Serri, és membre de la cooperativa d'arquitectura ArcBac, que implicada en diversos espais d'economia social i solidària, tant en clau local com comarcal. I en Jordi Panyella Carbonell és editor i soci a Polen Edicions, una cooperativa editorial que implica llibres de pensament crític sota criteris d'ecoedició, que vol dir minimitzar el seu impacte mediambiental. Precisament també Polen Edicions és una de les entitats impulsores de l'Institut de l'Ecoedició de Catalunya. Benvinguts tots. Jo crec que per aprendre, sobretot en un context com el de la Politja, on som entitats diverses, de sectors diferents, amb motxilles diferents, amb recorreguts diferents, doncs és un aprenentatge continu també que les unes les altres ens anem transmetent. Aquesta intercooperació, aquesta articulació territorial ens permet com resistir d'una certa manera, o de crear una mena de llaços, de confiança. La intercooperació vista com un desig, però i alhora una necessitat, O sigui, volem treballar d'aquesta manera, enxarxant-nos, enllaçant-nos amb cooperatives o amb entitats amb les que tenim una afinitat molt política i també molt química, de maneres de fer, però també el que deia la Simona, O sigui, és a dir, és una necessitat en el sentit que en ecologia es parla molt de la interdependència, la dependència dels ecosistemes, de qualsevol cosa que facis té una repercussió en tot l'ecosistema. Doncs prendre consciència d'això i fer-ho perquè aquestes conseqüències vagin a favor de la transformació social, Jo crec que no està renyit. Una altra cosa és si apostem perquè l'activitat econòmica planetària creixi o no creixi. Aquí sí que està claríssim. Creiem que el creixement desmesurat de l'economia global és insostenible, però no el creixement de cada una de les entitats en concret. Quan parlem que el creixement té uns límits biofísics, també, des d'un punt de vista, hi ha uns límits de gestió. A Mèxic, a les comunitats zapatistes, quan una cooperativa creix, la divideixen en dos. És a dir, tenen limitat el volum que pot tenir una estructura de govern. Ara pensava que just l'altre dia estàvem escrivint una cosa amb el Jordi i fèiem com destacàvem, com la intercooperació ens pot ajudar a créixer o a decréixer, que també és un altre tema que està molt sobre la taula i que potser s'ha d'explorar i anar per aquí. Internament és les dificultats o ens està costant trobar el com organitzar-nos, són elements que sempre costen. I dos, projectes d'aquest tipus és bo que tinguin la complicitat de les administracions més properes, en aquest cas l'Ajuntament. No hi ha una manera de fer-ho bé, hi ha moltes maneres de fer bé una mateixa cosa. En les dinàmiques organitzatives sovint hi ha, des d'un punt de vista, una excessiva protocolització, un excés de metodologies de les coses es fan d'aquesta manera. I jo crec que hi ha diferents maneres d'engegar un col·lectiu que funcioni. Una cosa molt positiva ha sigut com incorporar la Politja també dins d'aquest espai que estem ocupant, com generant aquesta relació amb el món acadèmic i amb l'Escola d'Arquitectura i amb l'OPC, també per portar l'economia social i solidària en aquests ambients que diguem que no acostuma a ser molt abundant, aquest tema. Vam definir alguns punts i un dels punts que vam definir era el bon rotllo. I per mi una de les coses més importants és que jo quan vinc a la Politja vinc amb ganes, vinc a gust, m'ho passo bé, estic convençut que estic en un lloc que em fa sentir bé. I per mi això és molt important.
un dels reptes a futur podria ser aquests, no? Com poder trobar un espai també com referent del municipi, no? Que també ens permeti com multiplicar la presència i fer que tant l'administració com la ciutadania ens tingui present. Crec que un dels reptes, amb els quals ja també estem començant a caminar, és veure com ens enxarxem amb els municipis o amb els àmbits territorials que ens envolten per fer més completa l'oferta d'economia social i solidària cap a tota la població.